Hola. Hola, què tal? Molt bé. Què com va tot? Molt històric. La d'Escandrina. Soc la Núria, tinc 21 anys, soc d'aquí de Lleida i vaig tenir l'oportunitat de participar en un projecte de formació terreny als campaments de refugiats saharauis de Tindouf i va ser una experiència que em va impactar moltíssim tant a nivell professional com a nivell personal sobretot. I arran d'aquests viatges, he realitzat més viatges i m'he implicat a l'Associació Sàhara Ponent. Em dic Kàfia, tinc 19 anys, soc d'origen saharaui. Vaig començar a venir aquí a Lleida des dels 6 anys amb el projecte Vacances en Pau fins als 12 anys i després a partir dels 16 he fet a l'inrevés amb el projecte de Madrassa que vinc aquí durant l'hivern a estudiar amb la mateixa família d'acollida que tenia als estius i a l'estiu vaig cap allà, als campaments de la meva família. Tu ets una dona saharaui que actualment estàs vivint aquí a Lleida. Com definiries les dones saharauis? Amb quines paraules o trets? En paraules, simplement una dona lluitadora, forta i un exemple per seguir. Què penses sobre la dona saharaui en la seva societat? O sigui, quin paper té ella en la seva societat? Coneixent una mica per damunt el conflicte del Sàhara, penso que té un paper molt important i que li està reconegut sobretot el fet de que durant la guerra van ser elles qui van començar des de zero un campament de refugiats al mig del desert i això té molt mèrit i sobretot esperit de superació i de tirar endavant i de la nada, com si diguéssim, de res, muntar un campament i com una civilització i una societat estructurada. Per això penso que són també molt lluitadores i un exemple a seguir. La teva visió, perquè tu has viscut un temps allà als campaments de refugiats i després vas venir aquí, per quin motiu que et va portar? Jo havia vingut als estius, aquí a Lleida, de Vacances en Pau, i em va tocar venir aquí a Lleida amb una família i després vens fins als 12 anys. I a partir dels 12 anys ja no pots vindre perquè vinguin altres nens. Llavors jo tenia la malaltia als ulls per l'ambient que hi ha al Sàhara, per la sorra, per la calor, pel sol, per tot. Llavors també amb la família d'aquí li havia agafat molt carinyo, ells a mi, amb la meva família s'havien entès molt bé i tot. I llavors em van fer la proposta de que si podia vindre a estudiar aquí. I els meus pares també els van demanar a la família d'aquí que si ells volien que ells encantats i que per mi millor, perquè jo estudiava a Algèria, però a Algèria, clar, o sigui, no estàs amb la teva família, estàs en un internat i les condicions són superdures, llavors aquí estaria molt més millor. Llavors, el procés de fer la documentació i tot va ser molt dur, 4 anys, i fins al 2011 vam aconseguir que tingués el passaport i vaig venir. Què m'aporta? Doncs moltíssim, sobretot la meva educació a nivell d'ensenyament, o sigui, el nivell d'ensenyament que hi ha aquí no és el mateix que hi ha a Algèria i a més que estudiant aquí pugui tenir una oportunitat pel futur per estudiar, ajudar el meu poble o ajudar a la universitat. Perquè quan vas prendre la decisió va ser més teva o també la teva família, la teva mare o també et va motivar a fer-ho o va ser més cosa teva? Clar, jo crec que més meva perquè jo ja he estat a Algèria i el que es viu allà i tot. I a més de per això d'Algèria, o sigui, jo sóc la que havia viscut aquí amb la família d'aquí a Lleida i clar, jo sabia on anava i després també la meva família, clar, que em van donar una motivació per acabar de decidir. I et vas trobar algun tipus de comentari d'alguna persona doncs no hi vagis, que algun comentari negatiu? Home, dintre de tot, o sigui, sempre hi ha l'espinyer de dir ara aniràs allà, te n'oblidaràs de tot, però sobretot si tens la confiança dels teus pares, que és la que vaig tenir, el que em va ajudar molt, de que ells ja saben on anava, la família, etc. I ja sabien que no me n'oblidaria dels meus orígens ni dels meus pares i de comentaris, Què et van aportar, o sigui, les convivències que vas tenir als campaments? Home, jo li vaig estar amb una família, ja he anat 3 cops i he estat a la mateixa família i poder conviure amb una noia, per exemple, que ara li dic la meva germana, que qualsevol persona que ho escolti dirà però amb 10 dies com li pot ser germana?
però és que és com ma germana i està allí 10 dies, que té la mateixa edat i que t'explique ella de primera mà el que fa, t'aporta coneixements i visió d'una altra realitat i també valorar el que tenim aquí. Perquè, per exemple, ella no pot anar a estudiar fora i això és degut també a les circumstàncies que hi ha del conflicte i la realitat que viuen. Llavors valora també una mica el que tenim nosaltres. Respecte a les noies d'aquí, o sigui, els saharauis que estem estudiant aquí, Home, crec que moltes són conscients de l'oportunitat que han tingut i que ho intenten aprofitar al màxim, però també sense perdre les seves arrels i la seva cultura. Crec que és molt important a nivell d'identitat, de conservar part de la cultura, tot i que adaptar-se aquí i integrar-se. I tu tornes allà als campaments? cada estiu torno. Jo ara faig arribes de vacances en Pau, vinc aquí durant l'hivern, durant el curs, i al finals de juny, començament de juliol, marxo cap als campaments, estic 2 mesos amb la meva família i torno al setembre. O sigui, vas any rere any i llavors potser notes més els canvis o veus que no hi ha canvis. Els canvis als campaments, sí que es noten, cada any hi ha canvis. I en tema de gènere, la situació de la dona, veus algun canvi o... No, potser no ho veig tant perquè soc d'allí, o sigui, ho he viscut des de sempre, que la dona sempre ha estat així, no ho sé. No. Potser no. Entre la gent més gran, per exemple, en aquest cas de les dones, i les dones o noies més joves, notes molt canvi de pensament o ser la mateixa cultura, continuen els mateixos? Evidentment, de generacions, igual que aquí, que als Estats Units, que allà als campaments, evidentment. I a més, el fet que les dones més joves estan més modernitzades, de pensament, en llibertats, etc. També ens ha ajudat a arribar fins aquí el fet de que moltes, o quasi la majoria, han sortit dels campaments, han vist com és el món occidental, o sigui, la realitat, que no és la que viuen allà. En canvi, les dones de 40 anys cap a dalt, crec que l'únic viatge que han fet és anar refugiats del Sàhara Occidental als campaments de refugiats de Tinduf. I crec que el fet d'estar allà als campaments, o sigui, entre de tot, el paper de la dona saharaui és molt important allà, té bastantes llibertats, però en les joves serà més. Tu vius, vas anar als campaments, vas tenir una convivència amb les dones als campaments, i aquí també coneixes a noies com jo. Què en penses de les llibertats de les dones saharauis respecte a les d'aquí? Home, considero que un cop vas allí no és comparable amb aquí. Estem en diferents moments, en diferents societats, diferent cultura, diferent religió, tot això influeix. Llavors sí que potser hi ha algunes coses que et xoquen, però suposo com amb elles, que si aquí els expliquem que surts de festa cada dia fins a les tantes o així, també els hi xocaria i pensen que no és normal o que no és adient. O sigui, sí que hi ha aspectes que xoquen, però també em va sorprendre perquè aquí estem molt la idea de que les dones musulmanes, en general, que estan tancades a casa, que no tenen llibertat, i arribes allí i trobes totalment el contrari, que la dona és la que suporta la família, la que administra, la que decideix, o sigui, molt canvi. I des d'aquí, un cop ja tu vius aquí i estàs estudiant, et mous en l'àmbit estudiantil, quina imatge creus que es té de les dones, tant saharauis com tant saharauis com d'aquí? Home, hem de dir encara que ha evolucionat molt aquest tema de gènere, o sigui, encara hi ha coses que continuen, que s'han de canviar, com per exemple, podem donar un exemple, no sé, aquí perquè els anuncis de la tele sempre de coses de cuina, de netejar de roba, de casa, o sigui, quotidianes de casa, perquè sempre les fan les dones, no? Dius que si ara tant l'home com la dona, els dos treballen fora de casa i dintre de casa, no? Són coses que han quedat des de fa temps i encara les continuen havent. Però sí que hi ha una gran evolució tant aquí com als campaments. Ara els campaments potser no tant, perquè allà, o sigui, de feina a feina gairebé no n'hi ha, i de la que n'hi ha és dura i poden treballar més els homes que les dones, encara que les dones treballen administrativament, treballen a les escoles, etc. Però la dona majoritàriament és la que està a casa. Tu, que estàs més integrada en aquesta societat que jo, quin paper penses o quina vista tenen la gent d'aquí sobre les dones saharauis?
crec que la gent, bueno, primer que molta gent no es situa ni el Sàhara Occidental ni el conflicte saharaui, llavors quan veuen potser una persona amb vel o tapada el cap o alguna cosa així, ja ho engloben tot en el mateix, el musulmà o el que sigui. Llavors la idea que es té, jo crec que part de la societat, el que he comentat abans, que tenen poques llibertats, que no tenen drets, però altra part de la societat sí que és conscient, sobretot si coneixes amb algú directament, com jo a tu o altres persones, que veus que no és així. O sigui, penso que hi ha força estereotips i que s'han d'intentar trencar. I com pensaries que es podrien trencar? A través de tallers i donant-se a conèixer i sobretot explicant de primera mà, perquè quan coneixes amb algú és quan realment penses, no sé com pensava. Jo el que veig és normalitat totalment, o sigui, en general l'aire que es respira, o sigui, és d'igualtat. El que passa que jo penso, i segons el que he vist, que és depenent de cada persona, sobretot depenent de cada noi, i a més de cada noia fins a quin punt permet que li robin les seves llibertats. O sigui, pots trobar, no sé, un noi que és el que mani sobre la noia i és perquè ell ideològicament és així i ella perquè li permet, i noies que a l'inrevés i simplement, o sigui, la majoria, jo crec que el que jo he vist, el que he observat és que la igualtat està molt ben desenvolupada en l'àmbit jove. El que m'ha costat més és integrar-me jo mateix en la societat i en aquest àmbit, que és molt diferent al meu, el que vivia tant als campaments com a Algèria. Respecte als meus companys, als amics que m'he anat fent, no, gens, no m'ha costat gens, ni he notat distàncies, ni res, ni que els ha costat integrar-se amb mi, ni res. Què penses del fet que les noies saharauis des de petites ja surten dels campaments i més grans, com en el meu cas, vinguin aquí a estudiar o qualsevol altre lloc del món, que surtin dels campaments? Jo valoro en part positivament perquè és una forma de formar-se, d'estudiar, per tenir una oportunitat i també alhora ajudar la seva família a nivell econòmic o formar-se i tornar als campaments i aportar el que han après. Però també en part que és una mica complicat perquè pot ser una pèrdua de la identitat saharaui, de la cultura, perquè conec algun cas, per exemple, d'alguna noia o algun noi que han estat aquí i ja s'adapten a la cultura d'aquí, després tornen allà i és com una altra cultura, una altra societat, que els hi costa tornar a encaixar. Però crec que si es manté l'equilibri ho valoro positivament. Llavors creus que l'estereotip té des d'aquí sobre les dones d'allà, perquè a vegades pot ser la imatge parlant amb la gent o amb joves o amb gent gran de que és una dona que està a casa, que no pot sortir, que no té llibertat. De fet, sí, només pel fet de que sàpiga una persona de que el Sàhara Occidental és un país àrab i musulmà, ja directament tenen la imatge de que és una dona que està només a casa i que no fa res, i el contrari, la dona saharaui té moltíssimes llibertats, és la part administrativa de tots els campaments, no sé. I com creus que podríem canviar aquesta imatge que tenen la gent d'aquí? Fent, no sé, fent xerrades, potser que sentim més parlar de les dones, no sé. Que, no sé, també la gent, o sigui, no té cap coneixement sobre el conflicte saharaui, que realment és el que li ha fet arribar fins aquí a la dona saharaui amb aquestes llibertats que té. I potser només la gent, només pel fet de que senti que és un país àrab i musulmà, ja tinguin aquesta idea, potser coneixent què és el Sàhara Occidental, quin conflicte va tenir i en quines circumstàncies està, potser sí que ho entendrien més. I en general, què penses de la vida que porten més que les dones saharauis, les noies joves? Aquí, a la nostra societat? En general, aquí o allà, la vida que tenen. Home, els campaments crec que hi ha força limitació a l'hora de fer activitats, tant com a l'hora de reunir-se o de trobar-se. Sí que es troben les amigues entre elles per prendre un té o xerrar o el que sigui, però que hi ha bastanta poca activitat i a nivell de formació. Sí que quan vaig anar vaig poder visitar una escola de dones que les formaven a nivell acadèmic d'ordenadors, d'informàtica, però clar, era un nombre molt reduït i extendre això a tota la societat saharaui, a les dones o així, costa també, per tema de recursos. Crec que si el Sàhara per fi pogués aconseguir tornar al seu país i començar allí realment a la seva terra, algunes coses canviarien i es podrien millorar. Sí que és un fred. Inshallah.
يوم تجمع لفة ما محتاجة كانت القلوب